encara no hi ha qui pugui amb mi. I això que passo deu clavar-se i endertar-se, ja sap. Exercici del bo. Fill de puta! Perdoni. Ho podria repetir? Perdoni, no ho faig a propòsit. Com m'imagino que acaba d'insultar la meva santa mare. No, li demano de nou disculpes. Sóc una simple víctima d'allò que els especialistes anomenen la síndrome de Tourette. Si llenço insults i gestos obscens a la gent sense voler, la culpa no és del tot meva. Se m'escapen de la boca sense control. Està de conya? No, li juro que és ben veritat. Miri, passa des dels 11 anys i ja tinc 53. Si porto dècades anant al metge, però segons sembla aquesta malaltia meva malauradament no té cura. Bé, suposo que sí que en deu tenir, però sempre que s'agafi a temps. Sí, jo ja a la meva edat... Que em toqui! Ho veu? Se m'escapen sols. Perdoni si he reaccionat malament, però és que no me podia imaginar una cosa així. No, tranquil, si ja em passa tan sovint això... Sí. Però ha de ser horrible, no?, viure una cosa així. Sí, miri, fàcil no és, Però al final un s'hi acostuma. Rebenta, cabró! Ho veu? Una altra vegada. Disculpi, Ja ho veig. És per això que he demanat visita al doctor Cooper. Sembla ser que és un dels millors especialistes del món. No, millor no. El millor, segons el meu metge. 13 mesos i mig esperant per prendre una cita. Se n'adona 410 dies, 9.840 hores, 590.400 minuts, 35.455.552 segons. El famós doctoret se la dona de gran senyor, A més, mai visita el mateix pacient 2 vegades. Això també va dir el meu metge. En una sola sessió es desbloqueja. Bé, jo la veritat és que bàsicament he vingut per veure si aconsegueix rebaixar una miqueta aquests atacs. Perquè el que és curar-me... Miri, ho sento, de veritat, ho sento. Fred. Em dic Fred. Camilo. Encantat, Camilo. Igualment. I per la nit? Per la nit, què? Que si també ho fa. Ah, no. Afortunadament a la nit dormo. No, però quan somia també li dona catac o no? No, quan dormo sóc educadíssim. Oh, miri, menys res. I tant. I això? Quanta vegada li passa al dia? Al dia? Doncs... no sé, miri, mai ho he comptat. No ho sé, no. No ha fet mai ninguna mitjana? No, ni mitjana ni sencera, res de res, no. Escolta, Sí? m'ha dit que té 53. Exacte. I li passa des de los 11, oi? Sí. Llavors fa 42 anys que li passa, no? Exacte, sí. I no l'ha donat la curiositat de saber quantes vegades ho fa al dia? Doncs no, miri, ja li he dit, mai se m'ha acudit d'apuntar-ho. Però miri, això s'ho faig jo ara mateix. Miri, en 5 minuts l'han donat 6 setmanes, el que fa un total de 72 l'hora, que multiplicat per 7, avui hores de son no la comptem, això és un total de 1.152 insults al dia. Tant? I esperi, 1.152 multiplicat per 365 dies surt un total de 590.400 insults a l'any. Home, vist així impressiona molt més. I esperi que acabo. 590.400 multiplicat per 42, que són els anys que ho pateix, fa un total de 17.350.370. Insult i gestos socials. A grosso modo. No, en exactitud. Poca solta! Apa, si ho fa també de més suau, no? Sí, per sort, sí. I a què et dedica vostè? Perquè no m'imagino d'atenció al públic ni res per el estil. No, esclar. Doncs miri, jo ja, quan era petit vaig voler ser... Gilipolles! Perdoni, disculpi.
No passa res, no passa res. El que li anava a explicar és que ja de ben petit hauria somiat amb ser advocat. Advocat. M'hauria encantat emprar frases i gestos grandiloqüents per defensar tot innocent injustament condemnat. Però ja es pot imaginar que amb el meu problema la cara que hauria posat el jutge si m'hagués donat un atac en ple al·legat. Sí, la veritat que no diu. A la venia, senyoria. Bé, més o menys seria una cosa així. Aleshores, vist el panorama, vaig decidir dedicar-me a una activitat que pogués fer tot sol a casa. I mira, vaig muntar una editorial. Res, una empresa molt modesta, Però fa un parell d'anys vaig aconseguir traspassar-la molt bé i des de llavors que he vist de renda. I vostè? Jo? Ja li abans? Soc taxista. No, si ara m'estava referint a quin és el motiu que l'ha portat aquí. Que per lo que sembla, la meva dona diu que estic una mica obsessionada amb les xifres. Què diu ara? Però que me n'havia donat? Escolta, jo el meu to ho porto molt bé. És la meva dona que no aguanta. Es posa negra en tanta xifra. Però juro que és més fort que jo. Necessito comptar-lo tot. De que ja fins que em vaig a dormir. Para ella és un infern, però para mi és un plaer. I aquest defecte seu, si és que es pot considerar com a tal, fa de vostè una persona brillant. Sí, perquè me n'he adonat que vostè fa els càlculs... Com el cul! Perdoni, volia dir que fa els càlculs com l'illa.